encetat a vells camins, poder recórrer la terra, caminant endavant, saber mirar enrere i sentir al voltant com tot un món t'acompanya amb un bres suau. Obrir els ulls cap als estels, a la blancor de la lluna, navegar més enllà en un mar de somnis i en silenci escoltar la vida que s'endormisca i espera el cel clar. Aixoplugar-nos dels llaus, trobant recent una cova, el ressò es farà de trons de tempesta i tement quan el glaç des de les altes muntanyes es torna una llau. Reviure el nostre passat. Som els nens de sisè del Col·legi El Carme Lleida. Durant aquest curs hem fet un projecte túnel amb Polònia, on hem treballat els ODS i l'Agenda 2030. El primer que hem fet ha sigut investigar què són els ODS i l'Agenda 2030
I seguit això, hem triat un objectiu que ens semblés interessant per després crear un projecte. Amb aquests objectius hem pogut desenvolupar el nostre projecte i compartir-lo juntament amb els nens de Polònia. El meu projecte consistia en crear un mapa del videojoc Minecraft per ensenyar i conscienciar la gent dels fets que van passar durant tot el 2020. Jo el que he fet ha sigut crear un lloc que consistia en un ocellet que era en perill d'extinció, que l'objectiu era salvar la teva raça de l'extinció fent un niu i alimentant el teu ocellet. Bé, durant aquest curs he intentat conscienciar la gent sobre que tenim que parar totes les desigualtats que tenen el nostre món llamat planeta Terra. Us recomanem a estudiar el que és l'Agenda 2030 per així potser motivar-vos a col·laborar també en aquest projecte. Adéu! Estan traient del cel els nostres blaus més clars i els boscos de tants mars. Per fer un immens desert ens han pres tots els verds i els grocs del sol daurat no ens queden platejats, però encara hi som a temps. I és que mai no podrem posar colors al dibuix, i és que mai no sabrem traçar el futur, perquè necessitem que retorni la llum i que hi hagi molts fulls per dibuixar.